En aquest vídeo us mostrarem com utilitzar dues de les operacions disponibles a Instamaps. Concretament utilitzarem l'operació unió per columna i també l'operació centre geomètric. En el mapa que farem com a exemple, volem representar per mides el preu mitjà del lloguer per districtes de Barcelona. Disposem de la següent informació. En primer lloc, un fitxer GeoJSON amb els districtes de Barcelona i, en segon lloc, un fitxer Excel molt senzill que conté els diferents codis, tipus codi al municipi, codi de districte. Fixem-nos en aquest codi que es diu codi ajuntament, que té un codi curt molt senzill, el nom de districte per cadascun dels 10 districtes i el preu mitjà del lloguer. Són dades corresponents a l'any 2019. Bé, per començar el nostre mapa, volcarem per començar la informació dels districtes, la delimitació dels districtes. Amb aquest GeoJSON triem el sistema de referència i processem el fitxer. Amb la informació resultant, veiem que és un mapa dels districtes. Per cada districte tenim una informació molt senzilla, un codi molt curt del districte, un codi més llarg i el nom del districte. Si volem fer una mica més entenedor aquest mapa, el podem estilitzar. Simplement per distingir millor un districte de l'altre, posant un color de fons suau per cadascun, diferent per cadascun dels districtes. Podem fer per categories. El camp triem l'identificador, aquest número que hem vist. Pels 10 districtes, l'eina ens suggereix aquests colors que trobem prou bé. Si considerem que algun color potser és una mica massa violent, el podem modificar. Canviem. I obtindrem aquesta capa estilitzada. Tenim la capa original i tenim la capa estilitzada. Ara el veiem més net. Bé, el que necessitaríem a continuació és que cadascun d'aquests districtes tingués un punt on ancorar, on associar la informació amb el preu del lloguer, perquè el que volem és que a cada districte hi hagi un cercle més gran com més alt sigui el preu mitjà del lloguer. Per fer-ho, utilitzarem una operació molt senzilla, que és el centre geomètric. La capa disponible en aquest moment només en tenim una, és sobre la que volem fer. Amb aquesta operació aconseguim tenir un marcador al centre de cada districte. Recordeu, però, que encara no hem fet entrar en joc les dades, els valors del preu mitjà del lloguer a cada districte. Per fer-ho, hem de volcar-hi aquestes dades d'aquest Excel. Recordeu que aquest Excel no tenia cap camp amb coordenades, tenia un codi municipal, uns codis de districte, un de més curt i un de més llarg, el nom del districte i el preu mitjà del lloguer. Per tant, hem d'optar per l'opció sense coordenades, processar l'arxiu. Amb això el que obtindrem és haver volcat tota aquesta informació dels preus de lloguer, però associats a un marcador que Instamaps ens situa davant de la costa de Catalunya. Encara no tenim aquesta informació associada a cadascun d'aquests punts, que és el que volem. Per fer-ho, hem de recórrer a la següent operació, l'operació unió per columna. Aquesta operació el que ens demana és que les taules, les dues informacions, les dues taules, les dues capes que volem ajuntar tinguin un camp comú. En aquest cas tenim, en la capa Districtes Barcelona Centre Geomètric, que és l'estilització que hem creat, que és el punt que hem situat amb el centre geomètric a cada districte, i tenim la capa d'informació preus de lloguer per districte. D'aquesta primera capa de districtes de Barcelona escollim el camp CartoDBID, que és l'identificador curt, aquell identificador senzill que mística, és el mateix identificador que trobem en el camp Codi Ajuntament.
En aquest moment, si volguéssim, podríem posar un nom diferent en aquesta capa resultant de la unió de les dues taules o podríem decidir amagar alguna d'aquesta informació. Com que no és el cas, ja ens està bé pel que estem fent. Per aquesta demostració fem unió per columna. En el moment en què estem fent unió per columna, quan un cop hem acabat, a cadascun d'aquests punts hi ha associada la informació corresponent a les dues taules. No hem esborrat cap camp, per tant, hi surten totes. Primer, les de la taula associada al GeoJSON amb els districtes de Barcelona i, segon, les dades, els camps de la taula de preus de lloguer per districtes. Noteu que hem utilitzat el camp d'aquest identificador curt per la primera taula, que és exactament el mateix que aquest identificador curt del camp codi ajuntament de la taula dels preus de lloguer. Ja tenim associada la informació dels preus de lloguer a cadascun d'aquests punts. El que passa que la representació cartogràfica que tenim ara en aquest moment és poc rica, l'hauríem de millorar amb els estils, estils per mides. Utilitzem aquesta capa, escollim el camp lògicament preu mitjà de lloguer. I com que ens hem estudiat una mica les dades i sabem que els preus de lloguer van des d'uns 700 euros fins a 1.300, creiem que quatre intervals poden ser una bona opció. Començarem amb 601 euros fins a 800, de 801 a 1.000, de 1.001 a 1.200 i de 1.201 a 1.400. Amb això s'inclouen tots els valors que tenim. El que sí que farem serà canviar aquest color perquè destaqui més, millor, a damunt d'aquest color de fons que hem posat a cadascun dels districtes. Ho canviem? I a continuació ja podem veure aquests cercles, podem millorar això, doncs, amagant aquelles taules, aquelles capes que no ens interessi veure. Ens interessa veure els diferents districtes amb les dades del preu de lloguer per fer-nos una idea de les diferències entre un districte i l'altre. En aquest moment podríem canviar el nom del mapa per posar-li un títol definitiu, per exemple, preu del lloguer ABCN. I també, en el moment de publicar, com ja sabeu i com s'explica en altres vídeos, hauríem de decidir quins paràmetres de llegenda, de reutilització, etc. volem utilitzar.